So just steamed on the racing line. Back down the line. It's the miracle in Melbourne. Amb tots vosaltres, Passió Esportiva, dirigit per Meritxell Vilà. Benvinguts al 7è programa de Passió Esportiva. M'acompanya al meu costat Pablo Martínez i a l'altre costat de la pantalla Paula Durante, Ana Cendra i Cristina Ruiz. Arrenquem! Doncs la primera divisió no han fallat ni el Barça ni el Real Madrid. Això sí, tenim un espanyol Atlético de Madrid que van empatar, per al que la clasificació comença a estar una mica més allunyada. En segunda división tenemos nuevo líder, el Elche, gracias a su victoria se pone primero y sale de esos puestos de ascenso el Mirandés. En el descenso, el Zaragoza, que se sigue complicando la vida, 9 partidos sin conocer la victoria, y el Eldense ya solo está a un punto. Aquest dimecres es disputarà la semifinal de Copa Catalunya que encara faltava. Serà el Futbol Club Andorra contra el Girona, el pròxim 2 d'abril a les 19 hores a l'Estadi Nacional. També tindrem Copa del Rei amb el primer partit del Real Madrid amb la Real Societat al Bernabéu, 0-1 a l'anada. Això serà dimarts, i el dimecres Atlético de Madrid Barcelona en el Wanda en el Metropolitano, 4-4 a l'anada al Lluís Companys. Jakub Mensik, la nueva estrella mundial de tenis de solo 19 años, le roba a Novak Djokovic su título número 100, 7-6, 7-6, para un jugador que ya avisa a Carlos Alcaraz o Jannik Sinner. Aryna Sabalenka conquista por primera vez Miami y se rehace de sus derrotas en Australia e Indian Wells. El club Agara consigue la primera Copa de la Reina de su historia tras vencer al club del campo en los penaltis shootout. Misma final en el masculino, que se decidió con un contundente 0-3 para el club de campo. También en hockey, el Igualada Rigat se alza con el título de la WSE Cup, segunda competición europea de hockey patines. El Sant Andreu se clasifica a la Final Four de la Champions de waterpolo por segundo año consecutivo. Las ganadoras de la Copa de la Reina de este año repiten tras ganarle los 2 partidos al Assolim Mataró. También estará en esa Final Four el Astralpool Sabadell, que buscará su 8º título. Las del Vallés Occidental jugarán frente a Olympiacos y Sant Andreu frente a Ferencváros. Todo esto el 2 de mayo, con la final prevista para el día 3. Primož Roglič no da opción a Juan Ayuso con una gran exhibición en el circuito de Montjuïc. Segunda Volta a Cataluña para el esloveno, que avisa de cara al Giro de Italia. Van der Poel humilla a sus rivales en la E3 Harelbeke y reta a Pogačar para el Tour de Flandes. En la Gante Gauwelgen, Pedersen pasa por encima de sus rivales y también avisa a Pogačar y Van der Poel para el Tour de Flandes de esta semana. Albert Ramos anuncia que dejará el tenis a final de temporada. El mataronés de 37 años cuelga la raqueta tras una gran carrera con 4 títulos y una final en el Master 1000 en Montecarlo del 2017. Y España se enfrentará en el Eurobásquet a Grecia, Italia, Georgia, Bosnia y Chipre en un grupo complicado, pero en el que debería pasar. Pablito, passem a futbol de veritat? Em sembla perfecte perquè hem tingut moltes coses. Ah, sí? Primer, principalment, hem tingut la victòria del Futbol Club Barcelona. Que raro, Tot i que li va costar una mica, No va ser gens fàcil. No, lo va fer davant el Granada, evidentment una victòria important, perquè després del clàssic de la setmana passada el Madrid s'ha posat a només 4 punts i un altre empat seria no crític, no definitiu, però sí que deixaria més obert encara la Lliga, i crec que és una victòria important.
i tan important, però sí que és veritat que el Real Madrid igualment es va imposar per 3-0 a la Real Societat. Llavors, bueno, la Lliga segueix allà intensa, els últims partits seran molt emocionants, tenint en compte que el Real Madrid va quedar eliminat de la Champions per un 3-0, que per cert em vaig emportar jo la porra, gràcies, i jo crec que això doncs, les relaxarà una mica en l'aspecte de que podran lluitar més per la Lliga, mentre que el Barça, per la seva contra, va passar la classificació sobradíssimes i, bueno, tindrà encara el partit de semis. Sí, perquè abans del Clàssic dèiem que el Real Madrid s'havia de ficar a la Champions perquè era el més important i perquè estaven a 7 punts a la Lliga, però ara el discurs és totalment diferent i després d'aquesta eliminació una mica dura del Real Madrid que es va desfer a la segona part amb l'Arsenal, crec que ara la seva única lluita, la seva única lluita ara mateix és la Lliga i bueno, està complicat, però han d'intentar seguir mantenint aquesta diferència amb el Barça de només 4 punts. Bueno, i hem de direm el toc, no? El 19 d'abril serà el primer partit d'anada, les culers jugaran a casa primer, que això és algo que potser ens pot donar sort o mala sort, perquè al cap i a la fi jugar el partit d'anada a casa significa que el de tornada sí o sí l'has de guanyar. Però bé, ja veurem què és el que passa, encara queden dies, ja parlarem més endavant. I després, hem de dir, no?, l'Espanyol femení va perdre, una llàstima perquè la veritat que, ostres, jo pensava que els hi donaria forces, no?, el fet d'haver guanyat l'anterior jornada, però no va ser així i, bueno, finalment doncs, no es va poder imposar al Costa Eje de Tenerife i van perdre per 4-1. Sí, resultat dur, sí que vam començar a perdre 2-0, va retallar distàncies Lise Chamorro al minut 50, però un 4-1 que és força dur. Sí que és veritat que el Betis tampoc ha guanyat i està molt enfonsat en la classificació, però bueno, l'Espanyol també no es pot relaxar perquè encara que siguin 5 punts queden molts partits i pot ser perillós aquesta posició que manté ara mateix a la classificació. Sí que és veritat que el Levante Badalona va empatar 0 contra el Sevilla i d'aquesta manera ha passat a les de l'Espanyol. Seguim tot i anar igual de punts, és a dir, qualsevol jornada, la jornada que ve, pot canviar tot completament. Sí, un altre empat per Levante Badalona que continua sense guanyar. Són moltes jornades, ho repetim cada setmana. Un punt és important en aquestes altures de la competició, però jo crec que les sensacions, encara que la setmana passada vam dir que estaven jugant molt bé, continuen sense ser bones i sí que és veritat que tenen 5 punts d'avantatge amb el Betis, però bueno, igual que l'Espanyol, la situació complicada. Sí, veurem a veure com va evolucionant, no?, a les següents jornades, però bé, avui ho haurem de fer tot una miqueta més ràpid, més que res perquè tindrem tertúlia, tindrem una entrevista i llavors haurem d'anar avançant. Doncs avui serà un editorial molt especial i va per tu, Paula. Espero que llores un poquito, ¿vale? Si la podéis grabar, con los teléfonos, por si llora, poner ese momento, por favor. Quan les casualitats deixen de ser casualitats. Hi ha persones que arriben a la teva vida com per casualitat, però es queden per tot. I sí, avui aquesta editorial té nom i cognom. Avui va per tu, Paula. La Paula és la tècnica de so del nostre podcast. Però, en realitat, és molt més que això. Va ser la Paula que va unir tot l'equip. La veu en off que no se sent, però que ho fa sonar tot. L'ànima silenciosa, però essencial, de passió esportiva. El 2001 va néixer algú, una estrelleta amb potència. És el 2001, però té la maduresa i la claretat de ment de qui va
ha viscut moltes vides en poc temps. Va arribar a Marcador Catalunya el novembre del 2023. I des d'aleshores no només s'ha fet imprescindible a la feina, sinó que també a la meva vida i al meu dia a dia. És callada, sí, però quan t'obre el seu món, ho fa perquè confia en tu. I quan la Paula confia en tu, és perquè ets casa seva. Sense paraules, només mirades. Treballar amb ella és com ballar sense música. No calen paraules, només una mirada. Ens llegim, ens entenem, ens intuïm, i això no es troba a qualsevol lloc. És una connexió que va més enllà de la professional, que traspassa l'àudio, l'edició i les hores de guió. És la persona que ha estat quan pitjor estava, la que m'ha vist plorar per les lesions i la que m'ha fet riure quan menys em pensava que podria. Un podcast que va néixer de la vida mateixa. El naixement de Passió Esportiva no va ser una gran estratègia de màrqueting. Va ser una conversa, una necessitat compartida. Jo havia de deixar el periodisme de carrer per la meva lesió i ella, amb les seves amigues, buscaven algú que li posés veu i cara a un projecte. I ens vam trobar, ens vam entendre i vam començar. Sense ella, això no hauria arrencat. Sense ella, no estaríem aquí. I per això la trobarem molt a faltar. Cafès, ràdio i cotxes amb records. Podria explicar 1000 anècdotes, els diumenges a la ràdio, els cafès matiners, les hores de cotxe amb ella i amb el Pablito, converses, silencis, música i rialles. Però el més important és el que no es veu, el que no sona al podcast, però que se sent amb el cor. Marcador Catalunya em va donar una oportunitat professional, però em va regalar una amiga per sempre. El futur, que ja és present. Ara, la Paula fa un pas endavant. Ha trobat una feina a temps complet. I això vol dir que demà serà el seu últim dia, que avui serà el seu últim dia amb nosaltres al podcast. Però això no és un adeu, és un ens veurem aviat, perquè aquest món és massa petit i aquest vincle és massa fort. A la ràdio seguirem sent el tàndem perfecte amb el Pablito, però al món podcatero et trobarem a faltar. Perquè ets molt bona i perquè ho saps. Paula, gràcies per aguantar-me més hores del que és legal. Gràcies per confiar en mi quan et vaig dir que parlessis, que no et quedessis callada, que ets molt bona en el que fas. I mira, no m'equivocava. Segueix somiant, segueix lluitant, perquè això només és l'inici d'una història preciosa anomenada vida. I aquí em tindràs sempre que em necessitis. T'estimo i sí, et trobarem a faltar. Paraula. D'això es tractava, que no t'ho esperessis, si no quina gràcia tindria. Paraules molt emocionants per la millor sonidista, com ja la dic, del món. Jo no la conec des de fa tant temps, però sí que l'any passat, com tu has dit, som la Paula, igual que jo, al principi li costa parlar, però amb el temps és una persona que també he tingut l'oportunitat de conèixer i a mi els diumenges no m'agrada treballar, però amb aquest equip, amb tu, Meritxell, i amb la Paula es fa tot molt més fàcil i al final, me n'alegro també de poder haver agafat la confiança per conèixer-la millor, poder fer aquest podcast i no només, com tu has dit, la relació professional, també poder tenir una relació d'amistat que, els mesos que he passat a Barcelona també m'han ajudat molt. Jo, al final acabarem tots plorant, no passa res. I a sobre la Paula no se li veu la cara. Sí, s'està amagant. S'està amagant. Pero bueno. Doncs, Pablito, ¿qué te parece si pasamos a bàsquet? Em sembla molt bé. Lo más inmediato será tanto la Eurocup masculina como la femenina. El Baxi Ferrol no pudo seguir con la épica de Amalata.
pero la eliminatoria ni mucho menos está decidida. 200 ferrolanos acompañarán al equipo a Francia para remontar los 3 puntos del 75 a 78. Estas jugadoras han dado muchísimas alegrías y estoy segura que las están dando. La semana pasada hablamos con Galamestres un poco de lo que iba a ser esta eliminatoria, ya nos dejó claro que no iba a ser fácil. Ellas confiaban en ganar en Ferrol, pero bueno, creo que aún así fue un digno partido, les costó un poco entrar. Pero cuidado, que solo son 3, Sí. Es un triple, Eso es, de hecho el triple lo intentaron en la última jugada, y aunque no entrase, bueno, no te deja eliminado porque solo son 3 puntos. Han hecho grandes partidos fuera de casa y lo que hemos dicho, va a haber 200 personas que les van a acompañar en ese partido y yo confío en que lo consigan. Será este miércoles también como la semana pasada y solo son 3 puntos, así que nada, es lo que tú dices, es un triple. Yo creo que el partido no va a estar fácil, ya nos lo decía Gala, ¿no?, en la entrevista, pero sí que es verdad que el no ya lo tenemos. Pues vamos a buscar el sí, ¿no? Sí, hacer historia y fuera de casa y ya está, no hay otra. De épica también tuvo que tirar el Gran Canaria, que cuando parecía que iba a quedar eliminado de la Eurocup tras perder el primer partido, un espectacular 2+1 de Cable Honsli le dio la vuelta al encuentro para superar al conjunto turco 69-68 y mandar el tercer partido al campo del Başakşehir Kolegi. También este miércoles el partido. El Valencia, que ganó el primer partido en La Fonteta, no pudo certificar el pase a la final directa. Un segundo partido en Bulgaria, que es donde juega el Hapoel Tel Aviv, porque no pueden jugar en Israel, como ya sabemos. Y un ambiente realmente hostil, porque aunque jueguen fuera de casa y no puedan jugar en su estadio, pueden seguir llevando gente. Y tuvo incidentes a la salida, cánticos un poco, bueno, que no quiero reproducir, insultos también que continuaron a la salida de jugadores y cuerpo técnico hacia el autobús. Los tanto entrenadores del Valencia, Pedro Martínez, como jugadores se sintieron bastante desprotegidos porque tuvieron al público israelí a menos de 10 metros a la salida del autobús sin ningún tipo de seguridad. Hombre, yo creo que eso sí que se tendría que mirar, ¿no? Y se tendría que tratar un poquito, porque la inseguridad, ya sea, no hace falta que sean deportistas, sino de cualquier persona, es lo principal y es lo imprescindible. Y bueno, no me quiero meter en otros asuntos bélicos ahora mismo, pero bueno, tengo mi opinión, que ya la daré en otro momento, respecto a los equipos israelíes. Pero bueno, fue 96-91 el partido y el tercer partido será en La Fonteta. El Başakşehir Kolegi Gran Canaria será a las 7 de la tarde y el Valencia Hapoel Tel Aviv 8:30. Ambos partidos, quien gane pasa a la final y bueno, esperemos que sean Gran Canaria y Valencia Basket, pero veremos el desenlace. El Barça, que a pesar de una dolorosa derrota frente al Bayern el martes, se rehizo superando al Armani Milano, ¿no? Eso es, se ha dejado con muchas opciones de pasar. Tú me decías hace unas semanas que no lo veías tan claro. No lo veía muy claro. Pero ahora mismo del 7º al 10º van al play-in, que es un mini torneo. El 7º juega contra el 8º y quien gane pasa a los playoffs. Y el que pierda jugará contra el ganador del 9º y el 10º. Entonces, entre el 7º y el 10º todavía no estarán eliminados. Y es verdad que el París, que va 10º, al Partizan, que es un 10º, que ya es el siguiente eliminado, le saca 2 victorias y solo quedan 2 partidos. Por lo que Barça y Madrid, que ahora mismo están con 18 victorias, con ganar uno de los 2 encuentros que les quedan, ya pasarían a la siguiente ronda. Esta semana todavía no empezaremos a hacer cuentas porque, bueno, necesitas casi un máster en estadística para saber qué cábalas, porque hay 5 equipos con 18 victorias. Bueno, entonces para la semana que viene dejaremos las cuentas. Perfecto. Y sí que diremos los partidos de esta semana. El Barça tendrá un partido realmente complicado esta semana contra el Fenerbahce en casa de los turcos, que son los actuales líderes, por lo que veremos lo que son capaces. Jugarán el miércoles a las 8 menos cuarto. Y el Madrid, que está un poco en la misma situación que el Barça, jugará contra el París el jueves a las 9. Y ya para la semana que viene, la última jornada, que ya hablaremos, pero adelantamos partidos. El Barça jugará contra la Virtus en casa, un partido bastante fácil, el equipo italiano que está eliminado.
y el Madrid, que jugará contra el Partizan, una cancha complicada, pero bueno, puede que el Partizan llegue eliminado, por lo que veo ambos equipos con opciones para la siguiente ronda. Pues veremos a ver cómo evoluciona y la semana que viene hablamos un poquito más. Me parece perfecto. Y pasamos a... Bum, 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 bum. Motor. Bueno, Pablito, yo estoy muy triste porque Marc Márquez cayó. Pero tenemos a su hermano líder del Mundial por primera vez en su vida. Y esto sí que me hace estar contenta. Pues sí, una carrera que fue bastante loca. Empezó, bueno, un poco de lluvia hubo en Austin y en un momento después de la prueba para ver cómo estaba la pista, el coche de seguridad que se chocó también incluso, Marc Márquez, como se sabía el reglamento y sabía que cuando llueve pueden ir a cambiar de moto, porque estaban con la moto de mojado y sí que dejó de llover, y Márquez dijo, pues salgo corriendo al box, porque sabía que le iban a seguir los pilotos, y de repente los 10 primeros pilotos de la parrilla estaban en los boxes cambiando de moto y no había nadie en la parrilla. Ay, qué bien. Hasta que llegó Marc y la lió. Pero bueno, que solo va a un punto de su hermano. Sí. Este puntito lo recupera rápido. Aunque a mí me gusta ver a Alex Márquez primero. Eso es, está solo un punto, Bagnaia está 12, que el italiano se resarció un poco. Sí que hasta la caída de Marc Márquez en la novena vuelta parecía todo bastante claro, porque le sacaba 2 segundos al italiano. El italiano que, bueno, despertó un poco y adelantó a Alex, dio un poco más de vida, dio un poco más de señales de que estaba ahí. Y al final es un corredor que le cuesta mucho caerse, que le llaman calculator porque tiene todo bastante controlado. Sí que es verdad que no lleva las mejores carreras y bueno, esa caída de Marc Márquez la aprovechó para volver a reengancharse al Mundial. Y cuidado, que también me gusta, porque un poquito de vidilla, pero es que ver a Márquez caído, qué bueno, pena. Al final siempre va arriesgando, el circuito estaba un poco húmedo y bueno, una caída que al final tampoco creo que le haga perder confianza, porque ya lo hemos visto en los 3 primeros grandes premios. A Marc le da igual caerse, que en la próxima carrera lo va a dar todo, es así, es su actitud y es su manera de vida. Sí, yo creo que si las cosas siguen igual, por mucho que Marc se cayese en este gran premio, va a seguir sin tener rival. Veremos si Bagnaia despierta, y Alex Márquez, que va primero, eso sí, ha quedado en todas las carreras, en las 6, segundo. Muy bien, pues más constante veremos. Imposible. Sí, constancia, así me gusta. La constancia es lo más importante. Bueno, Pablito, cuéntanos un poquito de Fórmula 1. Esta semana tendremos Japón, donde Yuki Tsunoda, el piloto local, cambiará papeles con Liam Lawson, que debutará con Red Bull, será compañero de Verstappen, de Max Verstappen. No sé en qué momento los de Red Bull pusieron a Liam Lawson en Red Bull, si ha aguantado 2 carreras, no sé qué intención tenían, oye. No sé, a lo mejor retirarse, sí. Porque si no, no se entiende. No sé, algún mono con platillos se tomaría la decisión. Nos tocará seguir madrugando otra vez. Bueno, te vas a madrugar tú. Bueno, no, a ver, madrugamos todos. Pero no, yo no. Tú vas a tener tiempo de ver la carrera. Paula y yo no. La veré repetida porque es a las 7. Entre que no sé qué, después ella que coge el transporte público, yo tengo que coger el coche para ir a trabajar. Es a las 7, te da tiempo. No me da tiempo. Te levantas a las 6:30 y ya está. Claro, pues por eso te tenemos a ti, ¿no? Para que te levantes tú a las 6:30 y nos cuentes. La clasificación será a las 8, la carrera a las 7. Un circuito donde Hamilton ha conseguido 5 victorias, pero no ha subido al podium desde 2018. Las últimas 3 victorias son para Max Verstappen, pero sabemos que que esta temporada las cosas han cambiado y será la primera carrera de las 3 semanas seguidas que tendremos de coches, que luego iremos a Bahrein y Arabia Saudí, unos pequeños cambios. Y para repasar rápidamente el Mundial, tenemos a Lando Norris primero con 44 puntos, a Max Verstappen segundo con 36, a George Russell tercero con 35, Oscar Piastri cuarto con 34, y bueno, Andrea Kimi Antonelli un poco más separado, 18 puntos, y los Ferrari que de momento no aparecen entre esos 5.
Pues qué pena, porque a mí Ferrari me encanta. Muy bien, a ver cuando te compras uno y me llevas en él. Me encantan los Ferraris. Esa velocidad, me encanta. En fin, Pablito, vamos a pasar a la estrellita. ¿Y quién me traes hoy, Pablito? Pablito, ¿quién me traes hoy de estrellita? Bueno, Meritxell, és clar que podria parlar de Jakub Mensik, que guanyar a Novak Djokovic mai és fàcil i, a més, amb 19 anys ha sigut una victòria espectacular, la del tenista de República Txeca, però jo vull donar una mica de suport als equips de casa, als equips catalans, i aquest cop no serà només una persona, serà un club sencer, i parlem del Club Egara, que ha aconseguit la seva primera Copa de la Reina, la seva Copa de la Reina, la primera de la seva història. I això és molt important, Sí, de hoquei herba, que es va jugar a més a Terrassa, amb un públic entregat, amb les seves samarretes blanc i blaves, la gent que no va deixar en cap moment d'animar, hem vist l'ambient i va ser espectacular. Home, és que això és lo important. Perquè a Terrassa i, a més, Catalunya és un país d'hoquei i amb molt èxit, també. Va ser arribar i besar el sant perquè era la seva primera participació en aquesta competició d'eliminació i sense ser ni molt menys una de les favorites. Evidentment, al principi ningú pensava que podien guanyar el torneig, van superar els seus 3 rivals per deliri de l'afició. Una victòria tan èpica com agònica perquè va precisar de penaltis, que en aquest cas en l'hoquei herba són shotouts, aquests que fan a la Kings League, que ara coneixem. I bueno, va ser una definició perfecta, l'últim shotout de Marta Grau, i es van avançar les madrilenyes, això és veritat, però les de Terrassa van respondre molt bé amb un gol de Maria López, i en el desenllaç, com ja hem dit, la portera Mariona va fer una gran aturada que va donar l'oportunitat a Marta Grau de fer aquest gol impressionant i pel deliri, com ja hem dit, de l'afició. Sí que és veritat, era un partit de David contra Goliat al Pla del Bonaire, les de Terrassa que tenien molta gana de guanyar, de fer història. Normal. Home, és la seva primera. I a més, ho van fer davant del Club de Campo de Madrid, que és, sense dubte, el gran rival a batir en aquesta competició i també de l'hoquei herba nacional. Són guanyadores de 19 copes del Rei, eren les grans favorites i encara així ho van fer molt bé i va ser impressionant la victòria. I, bueno, el que he dit, ja havien fet història el dissabte passant a la seva primera final, guanyant a més a la... I a més guanyant, a les líders, a la Reial Societat, a més, Això a tu t'agrada, Pablito? És que és l'eterno rival de Pablito, la Real Sociedad. Sí que és veritat que, bueno, per lo menys tenen més equips que l'Atleti, això és veritat. La final masculina, que també va ser la mateixa que la femenina, però en aquest cas el conjunt masculí de l'Egara no va poder guanyar al Club de Campo, van perdre 0-3. Doncs quina pena, perquè hagués sigut, la història escrita, Sí, totalment. Va ser el primer partit de les noies i hagués sigut impressionant aconseguir aquest doblet, però bueno, jo crec que el públic està més que content amb aquesta victòria. Home, 2 finals, dona igual, han tingut la final del femení i la final del masculí. Jo crec que poden estar contents. Tot i així, hagués sigut molt èpic. Sí, perquè ja estaven contents de la primera i bueno, però ja et dic, la veritat que un molt bon ambient a Terrassa i la veritat que s'ha de donar suport a aquests esports més petits que no tenen potser tanta atenció als mitjans i molt important aquesta victòria. Doncs moltes felicitats a tots. Totalment. Bueno, Pablito, hoy nos traes cosas nuevas. Doncs sí, avui parlarem una miqueta de snowboard perquè aquesta última setmana i mitja ha sigut el campionat del món a Suïssa, en Gandín. Hem tingut molts snowboarders espanyols, també catalans, i ho farem amb Anna Amor, que ella també va estar a 2 campionats del món, a 2011
a La Molina, aquí a prop de casa, i a 2013 a Canadà, a Quebec, una mica més lluny. Anna Amor, que va ser professional de l'Snowcross, aquesta modalitat que, bueno, on Lucas Seguíbar ha sigut campió del món fa 4 anys, si no m'equivoco, i bueno, que és una modalitat on normalment es fan carreres de 4x4 per un circuit amb diferents salts i curves. Wow. I bueno, Anna Amor ja fa temps que potser no és professional de l'snow, però continua fent alguna exhibició, com aquest cap de setmana, i ara mateix és professional, diguéssim, de la comunicació. Vaig tenir la sort d'estudiar amb ella l'any passat i d'aprendre moltes coses d'ella també. I per a mi, que ja saps, Mary, que m'encanta saber de qualsevol esport, pues, Sí. Pot ser per a mi Correcte. una referent ara mateix en el món de l'snowboard. També ella practica skate des de fa anys i té un canal de YouTube amb el seu germà, que es diu Hermanos Amors, crec, ja me dirà ella. Confirmarem després. I ja et dic, bueno, per a mi, crec que per a molts ara mateix, que fa vídeos també a Instagram, doncs és referent i parlarem amb ella del Mundial i, bueno, d'alguna coseta més. Anna, què tal? Hola, m'apunto aquesta presentació que m'has fet perquè m'ha encantat, Me la guardo pel futur. sembla- Per fer-la de mi mateixa. Em sembla perfecte, bueno, sobretot el que hem dit, no sé com has vist el Mundial de Suïssa, què és el que més destacaries d'aquests dies? Jo el Mundial l'he viscut amb molts nervis, però perquè sé que tots ho estan visquent, bueno, aviam, un Mundial és la segona competició més important després dels Jocs Olímpics i per ells suposa molta pressió. Jo vaig estar en contacte amb tots dia a dia i pel que m'explicaven, doncs molt nerviosos i crec que en alguns casos els hi va jugar una mala passada aquests nervis i sí que teníem esperances de que algun d'ells pugés al podi per mala sort. La Caral Castellet no va poder competir perquè estava lesionada, va poder fer els entrenos, però finalment no es trobava en condicions de fer la classificatòria i es va retirar. I a Lucas Seguíbar, que era com l'altre favorit, perquè ha estat 2 vegades en podi al Campionat del Món, doncs no va acabar d'arribar a semifinals i va quedar en 12a posició. I què és competir un Mundial? Aquella adrenalina, no?, que s'escolta i que se sent aquells dies, i com es viu? Clar, és que per això jo dic que sé que ho van veure molts nervis perquè m'ho van dir i perquè ho sé, perquè al final és una competició que la tens un cop cada 2 anys i saps que és el moment també de que més enllà de l'Snow pues et coneguin, no? Perquè té més repercussió al final un campionat del món que una Copa del Món, que n'hi ha diverses durant l'any. Llavors per això també t'afegeix una part de pressió i saps que és el moment que has de fer un bon resultat per poder tenir després més ajudes, perquè ara mateix és un esport que sí que hem tingut 2 medalles olímpiques, que està molt bé, però encara li falta una mica de recolzament econòmic, llavors també crec que això juga una mala passada als esportistes a l'hora de competir perquè es senten amb una pressió afegida que no haurien de tenir. Sí, perquè si sempre que n'hi ha Jocs Olímpics a l'estiu diem que són cada 4 anys, que se li dona atenció cada 4 anys, m'imagino que amb els de neu encara passa més, això que és cada 4 anys i encara menys atenció. Clar, els mundials al final és com una petita esperança de donar-te a conèixer o de visibilitat entre aquest període de Jocs Olímpics, perquè sí, perquè com dius, bueno, ara aquest any preolímpic, perquè l'any que ve són els Jocs a Milán-Cortina, doncs sí que s'està veient molt més i s'està donant molt més a conèixer aquest esport, però sí que després queda una mica abandonat, com altres que passa també a l'estiu. I com veus a Bernat Rivera i a Toni Toledo? Per ficar un exemple. Perdona, que no t'he sentit. Com veus a Bernat Rivera i a Toni Toledo, per ficar algun exemple? Com els veus? Mira, ells ara mateix no estan dintre del rànquing per la classificatòria dels Jocs Olímpics. Estan
estan ahí, vol dir que els hi queden ara mateix 2 copes del món per pujar posicions i per fer els resultats. Llavors, clar, jo el que sé d'ells, perquè he parlat amb ells últimament, doncs això ho estan visquent, bueno, amb una mica de nervis i com al final de que no saben què passarà i jo és que jo em sé molt bé aquesta incertesa de cara als jocs que de dir, bueno, em queden 2 competicions o 3 i haig de fer els resultats i bueno, t'afegeix moltíssima pressió. Llavors ells crec que ho poden aconseguir, sí, jo hi confio moltíssim, però sí que és veritat que veurem què passa de cara al principi de la temporada que ve amb tota aquesta pressió afegida i també depèn dels circuits que toquin, perquè aquesta és una altra, que els circuits cada vegada canvien i potser arriben en un que els hi va millor perquè tècnicament doncs, tenen més avantatges o passa el contrari. Has dit que evidentment no saben si estaran als Jocs Olímpics. Clar, comences la temporada següent, perquè aquesta, si no m'equivoco, ja està acabada o acabada, comences la temporada següent sense saber si estaràs en 2 mesos als Jocs Olímpics. És que això, cada vegada als Jocs Olímpics, l'any preolímpic és un drama, perquè ara serà l'any que ve, si fins al 16 de gener no se sap qui anirà, perquè poden passar moltes coses, potser tu et veus que estàs molt bé en el rànquing però lesiones i no pots anar a les competicions abans i baixes del rànquing, o potser alguns que van per davant teu et penses que no aniràs però al final estan lesionats o baixen de... O sigui, és totalment... Bueno, és que és un drama, és un món. Realment. I a mi em va passar el mateix, al final jo l'any que jo preveia que anaven als Jocs Olímpics, fins al dia que va tancar la classificatòria, estava que no... Bueno, que no et pots esperar res, però sí que també, dintre que no et pots esperar res, doncs hi ha alguns que ja veus que molt malament ha d'anar perquè no hi pugui... Algun molt dolent ha de passar perquè no hi puguin anar, com sí que són el Lucas i l'Àlvaro, que estan bastant ben posicionats al rànquing ara mateix. I la Caral com està? Podrà estar per als Jocs Olímpics? Clar, la Caral sí que ha estat fent molt bons resultats a principi d'aquesta temporada, o sigui que això li va permetre posicionar-se bastant bé al rànquing i ella de moment està dintre, però clar, és el que diguem, que fins al 16 de gener no se sap res segur. Però bueno, jo crec que, com et dic, que igual que aquests dos estan molt ben posicionats ella també i jo hi confio bastant. L'únic que tots ells, és veritat que fins que no arriba el dia no volen dir-ho gaire alt. Normal. I tu estaràs als Jocs Olímpics com a periodista? Jo espero que sí. Sí, jo em vaig quedar, quan competia, em vaig quedar amb aquesta espina clavada dels Jocs Olímpics, que per mi va ser la pitjor època de la meva vida, quasi, perquè va ser molts anys, estàs molts anys pensant en aquell moment, al final no hi vaig poder anar per una lesió i ara mateix penso i desitjo, espero anar-hi i crec que seria també com una manera de complir el meu somni des de l'altra banda, però que seria molt xulo i espero que sí i bueno, seria espectacular. Doncs jo et vull proposar un petit, no sé com dir-t'ho, però bueno, què et semblaria per Setmana Santa que et féssim una entrevista per Zoom, el Pablito i jo? Sí, ara aquest cap de setmana són els campionats d'Espanya i ja s'acaba la temporada de neu. Per això? I després ja preparar tot el que ve de l'estiu i de cara a l'any que ve, que clar, ara 10 mesos fins que torni a 10 mesos? Sí, aproximada. Fins que torni bé la pròxima competició. Que també se li ha de seguir donant Per això. Et sembla bé? Sí, Ho clar. firmes? Val, doncs el Pablo serà l'encarregat de ficar-se... Bueno, ja ho parlareu, val? Jo vull dir que també jo aprenc molt d'ell, que ja he dit que ell va aprendre molt de mi i jo també. És que és un crac, per molt que no es vulgui treure medalles, se l'ha de deixar estar perquè si no es pensa que ell no és res.
i està molt Sí, l'haurem equivocat. de posar nosaltres, la Exacte, exacte. Doncs si ho parleu vosaltres, Sí. i coordinem un dia... Ja ho parlarem i moltes gràcies, Anna. I bueno, a veure què tal va aquest cap de setmana el Campionat d'Espanya i ja ens contaràs també qui ve de nou i perquè estic veient que hi ha molt gent jove també entrant a l'snow i als esports de neu en general. Sí, a més, ara al Campionat d'Espanya, que hi haurà molta gent nova, la veritat, moltes, com dius tu, pues, futures promeses, i també m'agradaria parlar una mica de l'snowboard adaptat, perquè ells també estan al Campionat d'Espanya i estan passant moltes coses també que vull explicar. Doncs ho Ja parlem. parlarem també d'això, perquè estan passant coses molt interessants. Per això, i així tenim temps de sobres per poder-ho allargar. Clar. Perfecte, doncs moltes gràcies, Anna. Merci a vosaltres. Adéu. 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 Bueno. Pues avui tenim un altre tertulià superimportant, Pablito. Sí, totalment, de tertulià en tertulià, cadascú sap més encara de futbol català i avui tenim amb nosaltres a Ricard Julià que ens ajudarà a portar lo millor d'aquest cap de setmana. Home, és que un altre que també porta anys aguantant-me. No passa res, ets el segon que porta anys aguantant-me tots els diumenges. Tot i que al principi, no hi havia molt bon rotllo. Era molt simpàtica, però tot es tracta d'entrar. I quan entres ja està. ¿Esto que es de cuarta ref? Entonces ya me abro. Vale. Y soy super maja. Oso hondo. De primera ref només comentar que l'Andorra va tornar a empatar. Sembla que vagin de punt en punt i això no pot ser. Hem de començar a espavilar perquè ja hem sortit del playoff. Grandíssima victòria del Nàstic contra el Ponferradina. 5-1. 5-1. O sigui, espectacular. I la veritat que es mereixien guanyar ja amb aquesta diferència. I el Barça B, doncs que ha guanyat, però ja veurem què és el que passa. Continua a 7 punts de la salvació i el Nàstic que es posa segon a 7 punts de la Cultural Leonesa i han de jugar Comencem. encara, així que seguim. Ja veurem què és el que passa, però jo espero que el Nàstic pugui ascendir de manera directa i així tenir un equip català a segona, que també ens ho mereixem. I ara bé, passarem a la segona ref. La segona ref. Primordial, lo més important d'ahir. El gran derbi. El gran derbi. Europa, Sant Andreu a Europa, 1-1. I Partidàs, el que vam viure. lo dolent que és bon resultat per Balears. Exacte. Però l'ambient va ser brutal. En un partit de segona ref que hi hagi tanta gent i que el futbol català arribi a tanta gent és una barbaritat. O sigui, no hi havia una butaca lliure al Narcís Sala pràcticament. El partit, doncs segurament hi haurà partits millors, però al final també els jugadors tenen molta pressió, porten tota la setmana atents, aviam què passa, aviam què publica una, aviam què publica l'altra. Llavors això... La tensió del derbi, que també és maca. Clar, llavors al terreny de joc això també es plasma, no? Però si hem de definir una mica el partit, una part per cada un, l'Europa va sortir millor amb el gol de Jordi Cano, la segona meitat sí que és veritat que el Sant Andreu va ser millor, va mereixer empatar, ho va trobar amb el gol de Jurado i crec que és bastant just l'empat. Sí, jo també el trobo bastant just, de fet ho vam estar comentant al final, per mi és just, però no és beneficiari per cap dels dos i aquí és on ve el problema, que no ens passi com les temporades anteriors, que et ve un altre, no català, I et fot al lloc. es fica primer i a prendre pel sac. Cuidado. Sí, l'altre... ahir Pablo vam estar repassant el calendari, sí que és veritat que Atlético Baleares té un calendari millor a priori que l'Europa i el Sant Andreu. Té 3 enfrontaments dins de les isles, després té el tema de que juga un partit amb el Mallorca B, que Correcte. fa setmanes, per no dir mesos, i mesos també, que està ja a tercera ref en el grup balear,
i després veus el calendari d'Europa i Sant Andreu i tenen partits difícils, tenen partits davant equips que potser no són els millors però que s'estaran jugant alguna cosa a les últimes jornades. I a més amb catalans, que això és lo dolent. Clar, i no hi ha enfrontament directe tampoc entre Europa, Baleares, Sant Andreu, Baleares. Tampoc crec que el Baleares guanyi tots els partits. Jo he vist bastants partits del Baleares i tampoc em sembla un equip... Veus, jo amb això sí que ja t'ho vaig dir ahir i discrepo una mica. Crec que el Balears té jugadors molt bons, jugadors de segona divisió. Bueno, Florin Andone, ex-Deport, també, ex-Premier League. Bueno, i el Robert... el Bobert, el Capi, que també és de segona, venia de l'Andorra, era, vamos... El millor de l'equip era, a part del, en su època, Carlitos, el mítico Carlitos, era el millor. Sí que és veritat que potser en quant a joc no està sent tan brillant el Balears, però sí que és veritat, Meri, que tens raó amb això que dius, que tenen jugadors amb molta experiència, no? I en aquest tram final l'experiència de gestionar els partits, de gestionar els play-offs i tal, doncs pot ser decisiva. El Balears tampoc és un equip que marqui molts gols, però sí que és veritat que, mira, repassant-ho, crec que és l'equip que menys ha encaixat de la categoria, no? Llavors, sabem que estarà ja fins al final, però també sabem que l'Europa i el Sant Andreu depenen d'ells mateixos. Sobretot l'Europa, que ara mateix està un punt per davant per poder, un dels dos, almenys, que segui de manera directa i sigui campió de Lliga. Sí, per això jo crec sí que evidentment l'empat igual no beneficia a ningú, però sí que ho vam parlar també amb l'Anes Cano, que va dir que, bueno, que l'empat igual no les molestava tant perquè mantindrien el lideratge. Clar, l'empat era millor per l'Europa que el Sant Andreu. Només fa falta revisar com al final del partit, quan xiula l'àrbitre, ho celebren efusivament els jugadors de l'Europa. Sí que és veritat que el Balears, si repassem el calendari, el partit que veig més complicat és el de la ciutat esportiva de Níjar, que diumenge amb l'Espanyol B, un Espanyol B que està quart a 3 punts de l'Atlético Baleares, i que d'aquest no en parlem, Clar, es podria posar en la terna una mica pel campionat, però traient aquest partit crec que el Baleares té partits bastant assequibles. Ho té molt millor. Jo crec que serà jornada clau, com has dit, aquest partit crec que serà el més complicat d'Atlètic Balears, i l'Europa també juga contra el Sabadell, i el Sant Andreu juga contra la Penya Deportiva, que sí que està en descens, però juguen fora, i bueno, és un partit complicat, i a més, bueno, juguen el Sant Andreu i l'Atlètic Balears a les 12 i l'Europa a les 2:15. Llavors serà una jornada molt important, i crec que serà molt clau també aquest partit del derbi, ha sigut clau, però jo crec que la propera jornada deixarà una mica veure què podrem veure les últimes 4 jornades i on va la classificació. Home, tenint en compte que el Cornellà i l'Olot, bueno, el Cornellà ho té més complicat, però sí que és veritat que amb la victòria a casa d'ahir ho tenen més fàcil, però poden pensar, si més no, per al play-off. I a l'Olot, és que a l'Olot pot sortir, si l'Andratx perd, l'Olot pot sortir, sí, del play-off. L'Andratx és veritat que està en molt bona dinàmica, el vaig veure fa 2 setmanes aproximadament, crec que va ser fa 2 setmanes al camp del Badalona Futura, Premià de Dalt, em va agradar bastant. Per sota tenim a Mallorca B, Badalona Futur, que ja fa molt de temps que està a tercera. No cal parlar ja. Penya Deportiva i Alzira, que segueixen per darrere Cornellà. Victòria molt important del Cornellà i 4-2. Ens la va explicar Pep Vidal, al marcador. 4-2 amb la Penya Deportiva, l'avança la classificació. El problema que està a 6 punts del play-out, que para el marca l'Olot, que també és català. Correcte. Després tenim l'Andratx, però és que no queda ningú més, perquè després ja tenim Lleida i Terrassa, després de la victòria del Terrassa ahir, i després ja et ve l'Ibiza i l'Ilicitano amb 42, que ja són molts punts. Estem parlant de 11, no sé com estarà el gol average entre ells, però bueno, però si entra l'Andratx... Sí, és l'única solució. Sí. L'única solució és que el Cornellà pugui entrar a play-out. Clar, però per això li ha de retallar 8 punts al Cornellà a l'Andratx. I quants partits queden? Queden 5 partits, 15 punts. És complicat, Si miro el calendari al Cornellà, visita el camp del Terrassa. Ja, que aquest és el problema. Després rep el Badalona Futur, que en principi han de ser 3 punts. Juga al camp del València B, que no s'estaria jugant massa cosa, igual que el Torrent, i l'Espanyol ve a l'última, que segurament sí s'ho jugui, però bueno, Espanyol... No sé, veurem, creuarem els dits. I l'Olot, revisem l'Olot. L'Olot ara juga al camp del Mallorca B, que en principi han de ser 3 punts, però amb un filial i jugant fora de casa. Però em sembla que li quedava al Olot Sant Andreu. No, Europa. Olot a Europa. Això. Després Penya Deportiva Olot,
que anem a veure com està la penya deportiva en 2 setmanes, perquè si perd els 2 següents partits potser ja està Desclassificat, ja sí. està descendit. Després tenim Olot Terrassa i a l'última Badalona Futur Olot, on el Badalona Futur tampoc s'estaria jugant res. És a dir, dels 5 partits, Olot té 2 partits amb 2 equips que no juguen res, que són el Mallorca B i el Badalona Futur. L'Olot està millor situat a la taula que el Cornellà i a part té millor calendari. M'atreviria a dir que inclús pot superar l'Andratx i evitar el play-out. Esperem-ho. A l'Andratx té partits bastant complicats. Sí que és veritat que això ho vam estar parlant amb el Pep, i per puntuació a l'Olot, si es quedés a play-out, per punts... Baixen 4 dels 5... Correcte. Del que estan al play-out, se salva un dels 5 grups. I dels 5 grups, el millor puntuat és... Té bastants punts i a part queda Badalona Futur i Mallorca B, que en principi han de 6 punts, ja serien 43. Dubto que en els altres grups algú de play-out amb 43 punts no es pugui salvar directe. Per això, que ja veurem. La setmana que ve serà calenteta. Jo no sé què faràs per Setmana Santa, però podríem fer una de Zoom. Com t'agrada el Zoom? I estic agafant el rotllito, Alguna horeta li haurem de dedicar a Passió Esportiva, això segur. Sí. Doncs no sé com ho veureu, ho comentem i podríem tirar bastant perquè estarà molt emocionant. Calentet, o sea, cuidadín. De tercera ref, jo el principal que et diria de tercera ref, ja tenim guanyador de Lliga. Sí, pràcticament. Benvinguts Reus a segona ref, o sea, després de la victòria contra el Girona B. Sí, queden 6 partits, gol average crec ja a favor, la diferència és de 12 punts, 18 per jugar-se. Tenint en compte que el Girona B els 2 últims partits la temporada del Reus està sent impecable, o sigui, és un equip que encaixa poc, només 19 gols en 28 partits, és una barbaritat. És dels equips també que més marca, és un equip molt sòlid, amb jugadors amb experiència. Molta experiència, també. Després a casa és un fortí, fora de casa saben aguantar molt bé i quan tenen l'ocasió marquen i se'n donen els punts, és un equip molt sòlid, crec que és digne campió, podem dir, Reus Redis. Sí. Després, segon, doncs el Girona B, perquè després del Reus Redis, per molt que el Girona B porti 2 partits seguits perdent, és l'equip que millor juga. El VIP del Girona B es diu Ricard Julià. Riudarenes. Em tenen com un mes ja. Sí. I sincerament crec que és l'equip que millor juga. A part, és l'equip que més gols fa també, però és veritat que és més irregular que el Reus, perquè al final estem parlant de gent jove, de filial, de jugadors que tenen moltes desconnexions. L'altre dia, sense anar més lluny, amb el Sabadell B, que està en descens, de 2-0 van passar 2-4 en 20 minuts. Sí. I tu veies el partit, minut 20, 2-0, i deies, això serà una pallissa, i va acabar perdent 3-4. Llavors, aquestes desconnexions, per ser campió, et pesen molt, i aquestes desconnexions el Reus Redis no les té. Bueno, suposo que el Girona B, al ser filial i el no jugar-s'hi tant, no els importa tant el fet de si pugen de categoria o no, que crec que està malament, perquè com més a dalt estiguin, suposo que més podran jugar al primer equip i més podran tenir minuts, no, en el primer equip, però sí que és veritat que suposo que és una visió molt diferent dels jugadors. I a part també està el tema de que ells juguen sempre en un camp bastant gran, de gespa natural, on la pilota roda molt bé, és molt ràpida, i després en camps com Nou Barris, com Sant Cristóbal, ja ho vam veure a Nou Barris, la Muntanyesa portava molts partits sense guanyar, però curiosament la Muntanyesa li ha guanyat els 2 partits en el Girona B, tant a l'anada com a la tornada. I en un camp petit, on la gent apreta, doncs sí que és veritat que aquests nois els hi costa una mica més. Llavors has de saber que a la tercera divisió tindràs camps on no seran com el teu. Clar, i t'has d'adaptar bé. Sí. Tu com ho veus, Pablitins? Bueno, jo crec que el que haveu parlat, pel play-off igual també és una mica complicat, el que has dit, la inexperiència i aquests partits, ser tan irregular en un play-off pot fer molt de mal. I a més, veig l'Atlètic Lleida que porta molts partits molt bé. Està molt fort l'Atlètic Lleida. I crec que serà Girona B ara que ja no pot pujar directe. Jo crec que pot arribar a quedar segon l'Atlètic Lleida. Ara 5 punts de diferència, però és veritat que el Girona B doncs, en aquests últims partits ha fet un bajón. I en canvi l'Atlètic Lleida no para de golejar, i 0-4 al camp del Mollerús en el derbi, 0-4, a la mitja hora anaven ja 0-3, a camp contrari en un derbi, l'Atlètic Lleida, ojo. I la part baixa, me n'alegro molt de la victòria del Prat, la veritat, jo crec que això els hi ha donat una miqueta d'ales, d'oxigen.
i esperem que puguin anar pujant. Bueno, si baixa el Sabadell B, ha pujat aquest any de categoria, tampoc passaria res, un està per allà filial. la Muntanyesa, Cerdanyola, Vilassar, l'Escala, el Mollerussa, Lo com no pitjor- espavili, també es pot pujar Lo allà. pitjor, i em sap greu dir-ho, perquè sé que a tu et toca de primera mà, com es deixa empatar amb 2 minuts al Vilassar, a I l'Escala. a més amb un rival directe, que el És passava que la cuidado, classificació, arribaven a Escala amb 31 i Vilassar de Mar amb 29, si no vaig errat, i una victòria al Vilassar doncs els hagués superat a la taula. Hem parlat de dalt i de baix, però hem de parlar també del play-off. O sigui, tenim Peralada 42, Tona 42, Grama 41, Badalona 41, Manresa 40. Sí. Després està l'Hospitalet, que va guanyar ahir a l'Europa B, i compta amb l'Hospitalet, que com comenci a recuperar lesionats, comenci a guanyar partits i encadeni 2-3 victòries consecutives, es pot acabar posant en play-off un equip que les primeres 15-20 jornades havia estat un desastre. Sí, Perquè l'Hospitalet, amb el pressupost que té, hauria d'estar lluitant per ser campió i ara mateix està desè, però sí que és veritat que està a 6 punts, està a 2 partits del play-off. I és un equip que és veritat que fins ara no ha demostrat molt, però que si acaba entrant en play-off, compta amb l'Hospitalet. Compta, però també recorda les últimes... Sí, els però últims té play-off, més experiència que altres equips. Això sí. Sí, eso sí. Això sí. En algun moment haurà de guanyar algú. I em sap molt de greu, però ja va arribant la nostra hora i t'ho firmo, Et firmo de que per Setmana Tu firmes. Sí, Santa... ens tornarem a veure segur. Perfecte. Doncs moltes gràcies per haver estat aquí. Moltes gràcies, Titi. Gràcies a vosaltres per comptar amb mi. I ens acomiadem un altre programa fet. Ja veurem com evoluciona tot. Moltes gràcies i un fort agraïment a Tecnocampus Mataró. I Paula, que et vagi super bé aquest nou camí que te da la vida, pero que nos vamos a volver a encontrar. Pablo Neruda.